El món agrari de les terres de parla catalana és el nom d'aquesta exposició que s'inaugurava dimecres i que es podrà visitar a Vinseum fins al 13 de gener. Es tracta d'una mostra que permet fer una mirada sobre l'activitat agrària des de finals del segle XIX fins a l'actualitat. L'exposició itinerant està impulsada per la Coordinadora de Centres d'Estudi de Parla Catalana, que van néixer amb la voluntat de fer una recerca i recopilació d'imatges sobre el món rural des de principis del segle XX fins al moment actual. Els resultats han permès crear un banc digital d'imatges i aquesta exposició. El president de la coordinadora, Josep Santasmases, comenta que ha estat una tasca llarga en el temps, però que ha donat un molt bon resultat, que gràcies a aquesta exposició s'està podent veure arreu de les terres de parla catalana. Explicar el passat, acostar el present i parlar del futur del món rural són els principals objectius. I aquest tema em semblava que era un tema interessant, que evidentment a totes les comarques evidentment hi ha conreus, hi ha activitat agrària i hi ha una història evidentment encara més important, no? I això va ser el motiu que ens va dur a tirar endavant aquesta exposició. Clar, no ha estat un procés llarg perquè clar, són moltes imatges, és documentar-ho tot molt bé, escanejar, hem tingut també uns becaris que han anat pel territori, molts contactes amb centres, institucions, arxius, cooperatives, bé, un llarg procés. El Penedès arriba de la mà de l'Institut d'Estudis Penedesencs i de Vinseum, que, com comenta el president de l'Institut, Ramon Arnabat, han preparat algunes activitats paral·leles a l'exposició per contextualitzar-la al nostre territori. Des de l'Institut d'Estudis Penedesencs i el Vinseum hem organitzat dues activitats, una el dia 15 de desembre, amb una xerrada d'Antoni Gavaldà que parlarà del moviment associatiu de la pagesia al llarg del segle XX, i una altra el dia 12 de gener, que també se celebrarà aquí al Vinseum, totes dues a 2:15 de la tarda, del Jordi Llavina i del Joan Randé, que parlaran de les darreres transformacions que hi ha hagut en el món agrari. Aquestes dues conferències, junt amb la visita a l'exposició, permetran tenir una idea general d'aquesta evolució al llarg del segle XX de la pagesia. L'exposició s'estructura en 12 grans plafons temàtics i també hi ha un audiovisual que recullen una petita part de les moltes imatges que han recollit en aquest projecte. En els plafons es plantegen els canvis que ha patit el model agrari i el territori al llarg d'aquests anys, com ha canviat l'estil i el modus de vida de la pagesia, els efectes de la modernització de la maquinària, el model familiar i el paper, per exemple, de les dones en el món agrari. Es presenta també el moment actual de la pagesia i s'exposen qüestions sobre el seu futur, tot destacant la importància d'un sector estratègic i que històricament ha ocupat una gran part de la població. L'exposició estarà oberta fins al 13 de gener.